Benvingudes i benvinguts a les dones catalanes temporada 2. Avui amb la Cíntia parlarem d'una dona amb un sobrenom especial. Hola Cíntia, qui és aquesta dona? Hola Neus, hola a tothom. Sí, avui parlarem de la verge vermella barcelonina, la Teresa Claramunt. Endavant Cíntia. Va néixer a Sabadell el 4 de juny de 1862 i va morir a Barcelona l'11 d'abril de 1931. Coneguda també com la Verge Vermella Barcelonina, va ser una dirigent anarcosindicalista. Era una treballadora del ram tèxtil i va fundar un grup anarquista a Sabadell. Influïda per Fernando Tarrida del Marbre, amb qui va participar en la vaga de les 7 setmanes de 1883, en la qual es reivindicava la jornada de 8 hores. Filla d'una família obrera, fundarà un grup anarquista a Sabadell. Per a Claramunt, l'educació era condició indispensable per l'emancipació. Companyes, nosaltres que som les més necessitades de l'associació, perquè som les més víctimes i les més explotades, romanem desunides. És que tota la vida hem d'estar així? No, estimades meves. Hem d'associar-nos per instruir-nos, i si no ho fem, pobres de nosaltres. El 1893 van tenir lloc els fets del Teatre Calvo Vic, pels quals Teresa Claramunt i el seu marit, Antoni Gurri, van ser acusats d'uns disturbis contra la Guàrdia Civil. En el teatre se celebrava un míting d'estudiants liberals, al qual havien acudit Claramunt amb Gurri, Josep Llunas i altres anarquistes. Però Claramunt no pogué entrar a l'acte, ja que hi havia una prohibició del governador que impedia l'accés a les dones. Claramunt va saber que sí que hi havien entrat dones i es va sentir doblement discriminada, cosa que va fer que protestés. Segons la tramuntana, a l'acte van assistir 3.000 persones i al final hi va haver enfrontaments entre els assistents i les forces de l'ordre. A causa d'aquest incident, Teresa Claramunt i Antoni Gurri van ser detinguts i empresonats al castell de Montjuïc. Posteriorment, van ser sotmesos a consell de guerra amb altres presos anarquistes com Domingo Mir i Antoni Prats. Com que estem en el segle XIX i es tracta de fets en els quals no he pres part, no tinc cap cosa a dir en aquest tribunal. No demano compassió ni misericòrdia, perquè sóc enemiga que la classe obrera inspiri tal sentiment. Declarà davant del jutjat militar, fou detinguda en la repressió del procés de Montjuïc 1896, durant el qual fou colpejada brutalment, cosa que li provocarà seqüeles per a la resta de la vida. Tot i que no fou condemnada per cap delicte, després del judici fou confinada a Anglaterra fins al 1898. Fundà la revista El Productor, 1901, i participà activament en les reivindicacions socials de principis del segle XX. El 1902 va prendre part en els mítings en solidaritat amb els vaguistes del metall i en els de la vaga general del febrer de 1902. Col·laborà en la Tramuntana i en la revista Blanca i dirigí el diari El Rebelde entre 1907 i 1908. Fou novament detinguda després dels fets de la Setmana Tràgica l'agost de 1909 i confinada a Saragossa, on el 1911 impulsaria l'adhesió dels sindicats locals a la Confederació Nacional del Treball i també la vaga general de 1911, fet que li comportà un nou empresonament. Ja molt malalta i reclosa ante el llit i una cadira, la policia escorcollà al seu pis després de l'atemptat contra el cardenal Soldevila a Saragossa el 4 de juny de 1923.
buscant proves que les comprometessin. El 1924 tornà a Barcelona, però la paràlisi progressiva l'allunyà de l'activitat pública. Al final dels seus dies moriria a casa d'una germana. Impressionada amb aquesta biografia i confirmant que només llegint la història podem comprendre el nostre present. Gràcies, Cíntia. Coincideixo amb tu, Neus. Fins al proper diumenge.